El Sant Jordi d'enguany ha tingut com a quart llibre de no ficció en català més venut l'edició d'en Daniel Rangil i la Laia Valdevell, un llibre titulat Mitologia dels Països Catalans. L'èxit que ha tingut per Sant Jordi, d'entrada, no ens l'esperàvem, primer perquè és un llibre que va sortir a finals de novembre, és a dir, de cara a la campanya de Nadal, i en aquells moments ja havia entrat dintre dels més venuts. I ara, és veritat que la setmana abans de Sant Jordi, quan veiem que la llista de més venuts torna a entrar al llibre en quart lloc, doncs sí que llavors vaig pensar, a veure què passa, i al final aconseguir colar-te enmig de tota una colla d'autors que no paren de sortir a les ràdios i a les teles més importants del país quan tu fa mesos que no hi surts, doncs tinc la sensació que sí que hem donat la campanada. De llibres sobre la nostra mitologia, aquests darrers anys n'han anat sortint. El que passa que jo penso que aquest se'n diferencia perquè no ens contentem amb explicar només el que és la historieta, l'anècdota de cada personatge, sinó que hem procurat anar a trobar quins són els seus orígens més antics, els seus significats més profuns i, a més, si en altres mitologies d'arreu del món hi tenim personatges similars, perquè, a més, ens poden ajudar a entendre millor els nostres. La idea del llibre és bastant recent, és a partir del 2020 que em decideixo a fer-ne el llibre, però el tema ja m'interessava des de feia molts anys, des de feia gairebé 40 anys que havia anat recollint informació, i de fet el 1993 ja vaig publicar un pòster amb personatges de la mitologia catalana, i al final és el 20 quan dic, bueno, ara l'únic que em falta és fer llibre i s'ha de fer.